Bon dia, nins i nines. Us porto un altre enigma. Aquest és de la civilització romana. Des del Mediterrani, la República de Roma va acabar imposant-se en llocs tan distants com el Regne Unit i zones d'Àfrica i Orient, fins a convertir-se en el que coneixem com aquest gran imperi. Durant 5 llargs segles, els romans van imposar les seves lleis, la seva llengua i la seva manera de viure. Aquest enigma es diu el cavall de l'emperador. Diuen que el tercer emperador romà, Calígula, venerava tant el seu cavall Incitatus que va arribar a construir-li una vila amb menjadors d'ivori i fins i tot va voler nomenar-lo senador. Calígula bé podria haver protagonitzat aquest succés en què un honrat ciutadà va ser acusat injustament d'intentar robar el seu cavall a l'emperador. Aquí veiem l'Incitatus i en Calígula. 1. L'emperador sabia perfectament que el jurat declararia innocent aquell home perquè era un ciutadà honest i exemplar. 2. Per tant, i per no ser acusat d'injust, l'emperador va pronunciar aquestes paraules davant tots els presents. Que siguin els déus qui el jutgin. 3. A continuació, va introduir 2 papers dins d'un recipient. En un hi deia culpable i a l'altre havia de dir-hi innocent. Però Calígula també hi va escriure culpable. 4. L'acusat, que era molt observador, va poder veure l'estratagema de l'emperador, així que després de triar un dels papers, en comptes d'ensenyar-lo al públic, se'l va empassar. I el jurat va acabar declarant-lo innocent. Ens pregunta l'enigma: per què el va declarar innocent el jurat?